Traçat projectat l'any 2003, de Vilada. Descripció del traçat. Aquest traçat, que vindria de Berga travessant el pantà de la Baells a la dreta de l'actual pont del pantà, va ser descartat perquè no respectava l'espai d'interès natural de la Serra de Picancel. Es construiria un túnel per l'interior de les costes de la Nou, que sortiria al punt on l'actual carretera que puja a la Nou deixa el pantà per enfilar-se cap al poble. Just després d'aquest accés es passaria una altra vegada al marge oest del pantà a través d'un nou viaducte que aniria a sortir a l'alçada de la central tèrmica. Impacte en el medi ambient de la nova autovia. L'impacte paisatgístic seria molt sever sobre la vall de Pedret i la serra de Picancel, declarada PEIN, just al sud del pantà, la qual cosa ha obligat l'administració a descartar-lo. Costos econòmics. El fet d'haver de construir 2 viaductes sobre el pantà i un túnel molt llarg sota les costes comportaria uns costos força elevats per a aquesta alternativa. Així i tot, va ser descartat per raons mediambientals i no pas econòmiques. Accessos als nuclis urbans. Aquesta alternativa proporcionaria als nuclis de Cercs el pitjor enllaç amb l'autovia, mentre que tant la Nou com Vilada disposarien d'un bon enllaç directe. Traçat 1. La Nou. Descripció. L'autovia segueix un traçat gairebé paral·lel a la carretera actual fins a arribar a l'alçada del Puig, on travessa la riba est del pantà mitjançant un viaducte. A l'altre extrem del viaducte, l'autovia segueix per un túnel que remunta aigües amunt per sota de les costes de la Nou. El túnel finalitza aproximadament on l'actual carretera que puja a la Nou deixa el pantà per enfilar-se al poble. Just després d'aquest punt, l'autovia passa de nou al marge oest del pantà a través d'un nou viaducte que surt a l'alçada de la central tèrmica de Cercs. Impacte de les obres de construcció. El nucli del Puig és el que sofreix més molèsties durant la construcció de l'autovia, ja que aquesta passa a molt poca distància de la urbanització. La resta de nuclis urbans es veuen molt poc afectats durant la fase de construcció de l'autovia, ja que estan bastant allunyats del traçat. Impacte ambiental. L'impacte ambiental d'aquesta alternativa és el més baix, ja que la nova via travessaria l'embassament de la Baells a través de 2 viaductes diàfans construïts sobre la làmina d'aigua que desembocarien directament en un túnel a les costes de la Nou. La nova infraestructura en resultaria gairebé invisible, sense malmetre cap nou espai natural a la zona, exceptuant la sortida del túnel al sector de la carretera vella de la Nou. Accessos als nuclis urbans. L'accés al nucli de Cercs es trobaria al sud del Puig, a la confluència actual de la carretera vella amb la carretera nova. El segon accés es trobaria a la riba est del pantà, just a l'alçada de la Rodonella. Es crearia, per tant, un nou accés a la Nou, donant resposta a una llarga reivindicació dels seus habitants, que fa anys que pateixen despreniments de roques en el primer tram de la carretera entre el pont i el torrent de la Nou. Finalment, el tercer i últim accés es trobaria a l'alçada de la central tèrmica, oferint una bona connexió al nucli de la Rodonella. Costos econòmics. La construcció de 2 viaductes sobre el pantà i un túnel sota les costes de la Nou comporta uns costos elevats, però molt inferiors en qualsevol cas a l'alternativa de Vilada, plantejada inicialment. Exceptuant la zona del Puig sobre la riba oest, tot el sector de les costes de la Nou constitueix una zona geològicament estable, sense risc, tal com recull el mapa de riscos geològics de les comarques de muntanya. Aquest fet facilitaria un càlcul fiable dels costos de construcció. Futur del poble. No hipoteca el desenvolupament turístic o urbanístic del poble, ja que no afecta terrenys propers als nuclis urbans i manté la qualitat ambiental i paisatgística de l'entorn. Un pas per a vianants incorporat al nou viaducte de la Baells restabliria la comunicació amb la riba est de la vall i l'antic camí ral de Cercs a la Nou. La variant UB permetria la construcció d'una resclosa al desembocament del torrent de Reventí, creant un llac artificial molt atractiu al peu del poble. Traçat 2. Desdoblament. Descripció del traçat. L'autovia passa a prop de l'actual C16 a la seva pràctica totalitat, tot i que no n'aprofita la infraestructura existent. Arriba al poble a l'alçada del Puig i es travessa el pantà mitjançant un pont que passa més a l'est que l'actual. A continuació, l'autovia segueix per un túnel sota el cementiri i, continuant entre el traçat actual i el pantà, passa a tocar mateix del nucli de la Rodonella. Impacte de les obres de construcció. Els nuclis del Puig i la Rodonella són els que es veuen més seriosament afectats, ja que l'autovia hi passa a tocar. El nucli de Cercs també es veu afectat, ja que es construeix un nou viaducte a prop del poble. Aquesta opció és la que ocasiona més molèsties al trànsit durant tot el període de construcció. Impacte mediambiental.
El fet de considerar una autovia de 4 carrils passant tan a prop dels nuclis urbans provocaria als nuclis del municipi de Cercs un impacte sever en forma de contaminació acústica i atmosfèrica i d'impacte visual. En una via d'aquestes dimensions, que serà itinerari preferent en el transport de mercaderies entre Barcelona i el sud de França i que per tant tindrà un trànsit intens, cal considerar molt seriosament el risc que comporta per al poble en la proximitat d'un traçat desdoblat quant a possibles accidents o transports de mercaderies perilloses. Accessos als nuclis urbans. Un primer accés just a l'alçada del Puig, un segon accés a l'alçada de la Rodonella, un tercer accés a l'alçada de la Tèrmica. Costos econòmics. Tot i que en un principi sembla ser l'alternativa menys costosa, els costos són difícils de calcular, ja que la inestabilitat del substrat geològic que identifica el mapa de riscos geològics de les comarques de muntanya i confirma l'experiència local, amb l'ensorrament progressiu de l'actual carretera C16, pot revestir una enorme complexitat tècnica amb els corresponents costos econòmics associats. Futur del poble. El poble de Cercs, nuclis de la Rodonella i Cercs queden a peu de carretera, cosa que seguiria condicionant negativament la seva imatge i la seva projecció turística. Aquesta opció permetria la construcció d'una resclosa al desembocament del torrent de Reventí, creant un llac artificial molt atractiu al peu del poble. Interrogants. Es pot aplicar el model d'autovia aplicat fins ara al Baix Berguedà sense malmetre i atapeir totalment la riba del riu? El futur de l'autovia com a eix transeuropeu no comportarà un volum de trànsit molt elevat i molest, atès a la proximitat immediata als nuclis de Cercs i la Rodonella?